Una nova edició dels Premis TAC guardona la indústria catalana i en concret el curtmetratge de terror. Cara de Caballo és com es titula la producció guanyadora d'entre les cinc finalistes d'una selecció total de 28 curtmetratges. És la història d'un jove que es desperta a casa de la seva àvia el dia del seu aniversari i a mesura que avança el dia a través d'unes petites pistes va descobrint una veritat terrible. Hi ha moments de comèdia, hi ha moments de drama, hi ha moments que també són terror, eh, té bastants, eh, homenatges, eh, còpies, per exemple, resplendor, i llavors el cinema és tan inclassificable, crec que és un curt que funciona bastant a tot arreu, perquè crec que en cert, en cert, en cert moment del curt tothom veu alguna que li agrada, alguna cosa del curt que li agrada, jo crec que això és el, el que el fa una mica diferent. La història va néixer d'un procés d'invers de l'habitual. A partir del material del rodatge, durant el muntatge, el Marc va anar creant la trama. Jo el que vaig fer va ser agafar, tenia un, un, Word i vaig escriure quatre idees i a partir d'allà una casa de la meva àvia vam començar com a rodar plans, de la meva àvia fent diferents coses i tot perquè després en el procés de muntatge intentant no que tingués una mica de sentit. Jo crec que la clau és que bàsicament vam anar a rodar un curtmetratge que no sabíem que era un curtmetratge. I com que tampoc no teníem res a perdre perquè vam pensar si no funciona no, ho enterrarem sota terra i no ho veurà ningú, doncs... Christian ve ha recollit el premi a millors efectes especials per al seu curtmetratge animat Viaje a París. Sí. El que fa especial aquesta peça és que ha estat dibuixada frame a frame, tenint en compte la llum, el color i les textures, entre altres. Tot un repte per al seu director. Quan escrivia el guió no pensava directament en animació ni en dibuixos. Pensava com si fos un guió cinematogràfic normal. Amb actors, incluso reals, a l'hora d'escriure los personatges, sin pensar en les limitaciones que podria llevar. Por exemple, Hacer un tren en perspectiva viniendo del horizonte eso dibujado es una locura, ¿sabes? Si pensase en animación igual no hacía ese plano pero lo pensé en cine, ¿sabes? Y luego ya me enfrenté a ello y lo hicimos en 3D, con pinturas 2D y todo integrado en la atmósfera del corto. El Premi a millor interpretació ha estat per l'actriu Maribel Verdú protagonista d'Ultravioleta. El seu personatge és una restauradora de quadres que l'obsessió a la porta ha descobrir el que hi ha més enllà d'una pintura oculta. Tots tres curtmetratges de producció espanyola han estat guardonats en el marge del Cardoterror. L'actriu espanyola Maria Costi ha estat l'encarregada de fer l'entrega de premis al Teatre Esbàsio Verdi de Cardedeu.